Ara tornem a ser aquí i el tornem a tenir, i és la segona edició del torneig de futbol organitzat per la banda d'en Pere Botero. En aquest cas és un triangular, i per parlar d'aquest torneig tenim aquí a l'organitzador, el senyor Ivan Rosell Vázquez. Molt bona tarda, Ivan, i moltes gràcies. Bona tarda, i què tal? Molt bé. Què, com va néixer la idea d'organitzar això? Bueno, això va néixer a raïs de l'any passat, dels 25 anys d'arriba per en Pere Botero, que va decidir de fer un torneig, però era més a l'engròs, amb 6 equips, bueno, i perquè va agradar i tot, doncs va decidir fer un torneig ara una mica més petit, que passa a ser un torneig, que passa a ser un triangular. Molt bé, és un triangular. I què són? Equips de diferents entitats, aquests tres, o són interns de l'entitat? Com va això? Hi ha dos equips interns de Diables, dintre Diables, i després hi ha un equip de Salt, una colla d'amics de Salt. I quina durada tindrà cada partit? Bueno, cada partit tindrà una durada de 2 parts de 25 minuts. Dos parts de 25 minuts, molt bé. I què, i el que guanyi, què s'emportarà? Bueno, ja primer per a tothom, o sigui, el que guanyi s'endurà una copa i una mica més grossa, i, bueno, i el segon una altra, i bueno, tot siguin a premis, perquè va passar-ho bé. I què, i després de jugar a futbol, què farem? Hi ha alguna coseta organitzada més o tothom cap a casa? Home, no, després hi ha un sopar, una barbacoa, i hi ha després una mica de festa, música, i bueno, fins que doni. Fins a les 12, que quan tenim el camp, i a partir d'aquí, pues, després, suposo que la festa continuarà a un altre lloc. Doncs moltes gràcies, Ivan, et deixem, que sabem que has de jugar i demostrar aquí el que uno vale. Vinga, a cuidar-se. Moltes gràcies. A tu. És per la tele? Sí, és de David, és d'en Rossell. Aixecam la copa, fem. Arbitro, què? Molt malament, molt malament. Ara farem la entrega de premis. Les copes, per si no dubtàvem, no són del Decathlon, és de vostre. Ara farem la entrega de premis. Un any més, Diables no ha guanyat, no sé què feu, si no guanyeu. I tu? Tu eres el porter, podries esperar. Amb un partit de bàsquet ja veuràs com guanyeu aquí. Vale, el guanyador ha sigut a Sadesanko. Com va això, va, últimament? Això pel tercer, eh? Bam! Quin trofeu, meu gros! Les orelles de la copa han caigut pel camí. La penya, estem esgarriats, tio. On està la penya? Ei, penya! Ei, Jordi! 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 No hi enteneu. Sandra, no? Estem preparats. Segona queda de Fou Blacs. Ja ha jugat a una ajuda! A Samir la tanca! L'Edu. Número 3. En Jordi. Vale, sí. Oh! L'equip més net de Tonet, Sadesanko. Això és perquè els dediquem a l'Edu. Vale. Moltes gràcies per venir.